On va, Josep, tan esverat? On vols que vagi? Vaig a agafar. A aquesta hora? Aquest ofici no hi entén d'hores. Vaig a sorprendre uns prohibidos. En Josep busca i no captura. L'Anton puja uns fills sense saber si són seus. Veïnes sempre a la guai, anarquistes vegetalistes, lladres a preu fet i un grapat de policies i jutges farcits de prejudicis apareixen i desapareixen en una de les comèdies més polèmiques i irreverents de Santiago Rusiñol. El bon policia. Una comèdia per l'ull al cuerpo.